Així ha quedat la finca agrícola de Formentera que ha patit el pitjor incendi forestal declarat fins ara en aquesta illa. S'hi han cremat 3 hectàrees i els bombers s'han tardat més de 5 hores per extingir les flames. El foc va començar a nit, a les 10 del vespre, a prop del Far de la Mola, i va causar gran alarma entre els formenters. La principal hipòtesi és que l'incendi va ser originat per una guspira de la línia elèctrica. Bon dia. Una quarta part dels turistes estrangers que han visitat Espanya el mes de juny han passat les vacances aquí, a les Balears. Segons les darreres xifres oficials, les illes han rebut 2 milions de persones i el mes de juny la nostra comunitat s'ha convertit en la segona destinació espanyola més triada pels visitants internacionals. Uns turistes com aquests que avui deixaven, dia 1 d'agost, la nostra comunitat per tornar als seus països d'origen. Al juny han gastat més de 2.900 milions d'euros i l'acumulat des del gener supera ja els 5 milions. Parlàvem de 5.000 milions. I després d'una dècada on han desaparegut gairebé la meitat de les agències de viatges que hi havia a les Balears abans de la crisi, el sector es comença a recuperar. Segons els experts, tot i que la majoria dels clients continuen reservant les seves vacances per internet, cada vegada es demana més el toc humà i també l'atenció personalitzada de les agències físiques. Són inspectors de l'Ajuntament de Palma sortint amb les mans buides de la plaça de toros. A 8 dies de la correguda prevista, els propietaris del Coliseu no els hi han permès l'entrada. Havien de comprovar l'estat de l'edifici, la infermeria i els estables, on hi haurà els bous. I bon dia, en el temps dels esports, Joan Martí, bon dia. Bon dia, Àngela. Avui el Mallorca té la primera prova de foc, podríem dir, de la pretemporada. Així és, contra el Màlaga, gran equip, i en directe per IB3. Veurem si a partir de les 7:30 surten a la gespa o no els dos darrers fitxatges, l'Humor i Igor Zlatanovic. El Canes i el Sergi ja s'entrenen a les ordres de Vicente Moreno a l'estada de Benavís. Mateu Alemany viu hores difícils com a director general del València. Analitzem avui la figura de l'advocat Andritxol. I a la Copa del Rei de Vela, avui hem compartit una estona amb un campió olímpic. Iker Martínez ens ha presentat els catamarans voladors. Al temps d'esports ho veurem tot. I si us agrada la música de Queen i de Freddie Mercury, avui vespre teniu una cita a Calvià. A partir de les 10 de la nit actua a Port Adriano Dios Salve a la Reina, un grup de tribut a la banda britànica. Amb èxits com We Will Rock You i Another One Bites the Dust, aquesta banda, liderada per l'argentí Pablo Padín, ha exhaurit totes les entrades per l'actuació d'un vespre. Més tard, vos n'explicarem més detalls. I d'un monarca musical a un de veritat. Aquesta és l'arribada de Felip VI al Club Nàutic de Palma, on s'ha embarcat l'Aifos per participar en les regates de la Copa del Rei de Vela. L'acompanyaven la reina Letizia, la princesa d'Astúries i la infanta Sofia. La família reial va arribar a Hora Baixa a Mallorca per passar-hi les seves vacances d'estiu. S'espera que la setmana que ve comencin la gent oficial a Mallorca.